El nivell d'humitat és tan alt cada dia de juliol com el grau de sorpresa que ens provoca el nou Consell de la Generalitat Valenciana. Com diu molt bé un meu amic de Catarroja, portem viscut 51 dies de la nova normalitat. I ho ve a dir perquè el viscut amb el Botànic ha estat eixa anormalitat vigilada que ha desembocat amb un govern amb 10 persones, de les quals tan sols una va jurar en valencià. Cap d'elles va prometre per la seva consciència i honor, i massa d'elles no sap ni pronunciar el mot Consell com cal. He vist als diaris aquest matí la imatge del nou govern valencià i se m'ha representat aquella imatge de Saplana, Olivas, Fabra, Serafín, Cotino, Blasco, Alicia, Dora i tutti quanti que tant van malfer la nostra cultura, el nostre medi ambient, la nostra economia i el nostre paisatge més estimat. Encara no comprenc com els representants de les viles reials que hi ha al Palau de les Corts de la Generalitat no s'alçaren i marxaren avergonyits. Ha començat el sainet i el que cal esperar és que no esdevinga en drama.